Johann Gutenberg era un ferrer alemany que cap al 1450 va revolucionar el món de la lectura amb la invenció de la impremta. Aquests dies, al Mobile World Congress de Barcelona, el Congrés de Telefonia Mòbils, un nou invent ho torna a revolucionar. Són els tablet PC. De tablets n'hi ha de molts preus i models, però en destaca un, l'iPad, fabricat per Apple. I és que la febre per aquest aparell és tan gran que fins i tot s'ha llançat The Daily, el primer diari pensat i enfocat exclusivament per a aquest format. Per la seva banda, els llibreters no veuen el tablet com una amenaça, sinó com una moda que difícilment modificarà els hàbits dels lectors. Substituir jo crec que no el substituirà mai. Jo crec que passarà com ha passat, per exemple, ara pràcticament no venem enciclopèdies. Hi ha diversitat d'opinions, des dels que en valoren les potencialitats fins als que dubten de la seva eficàcia. Per estudiar o per llegir, jo per exemple tinc llibres que faig servir per internet i no me'ls miro igual o no me'ls miro amb la mateixa freqüència que si tinc el llibre físicament, diguem-ne, no? Crec realment que el tablet serà el futur. Dintre de pocs mesos en el metro ja començarem a veure més de llibres tablets. Tot i les hipòtesis, el sector editorial preveu que el llibre electrònic conviurà amb el llibre en paper.